marcaven a l'home. Marcaven a l'home. Llavors es deia pressing. Era obligatori els 3 últims minuts tirar les personals. I cada cop que en Joan tirava les personals, les cagava totes. No em fotia ni una. Em va fotre. Fins a tal punt, te'n recordes, que va acabar pujant per la graderia i els jugadors contraris el perseguirien. Va fotre el camp. Fora de la pista, perquè no tirés personals. Això. A Madrid. Vosaltres dos. Em vau deixar, em van abandonar a la Puerta del Sol. Això no és veritat. A nosaltres no. Tu vas dir, deixeu-me al quilòmetre 0. Exacte. Estàvem jugant en un pavelló on era el col·legi... Les escoles professionals salesianes. I se'n vol córrer a vora l'aeroport. Diu, anem a Madrid. Dic, jo també vinc. I vaig, i no sé on te van anar, que em van trobar sol a la Puerta del Sol. Ja devies estar badant, com sempre. I jo, com un tonto, clar, 16 anys, aquells temps, i ara què? I preguntant, em vaig fotre a l'autobús. Agafo l'autobús per anar al col·legi, també vaig tenir que travessar un camp que estava ple d'argelagues i mandangues, vaig arribar amb les cames vermelles, picant-me tot. Podies haver collit cargols, collons. Bolets a vosaltres volia trobar jo. Hosti. I arriba l'àrbit amb la seva filla a la mà. I li deixa la nena en el president del club Olesa. I té guarda amb la nena un moment. Bueno, a l'Olesa normalment quan venia a casa perdia de 30. I allà ens estaven guanyant. Bueno, i va començar el públic, era molt bo, un públic esplèndid, ben educat, fills de puta, la llopa, la mare que us va parir. En català? Sí, en català, sí, sobretot era en català llavors, encara no teníem la independència. I llavors tu i jo vam veure que es veu que el dia abans havien fet una festa i es havien descuidat les cadires plegables allà al costat a la grada. Fem reparto i vam agafar cadires i au cap al públic. I va venir la Guàrdia Civil perquè arribéssim a la caseta, però nosaltres no havíem fet res. Però vam sortir. I tant que vam sortir, i sense cadires. De cangurs us fèiem? De cangurs ens fèiem, i tant. De cangur? Ens agrada el camp del CC. O el camp del Malgrat. Que va haver-hi, que teníem que passar al mig de la gent. I jo semblava que anava, igual que en Puigdemont, amb els guardaespatlles. Tots jo al mig, tu vine a nosaltres que no passa res. I la gent allà de jo al mig. I mira, així ha crescut. Aquest i jo no havíem pagat mai a ningú. No, això sí que no, de veritat. Tu vas dir, al mig, que aquí no passa res. No sé per què ens tenien por. Quan anàvem allà al Graig, jugàvem al Graig, que abans de començar a jugar havíem de treure els autocars. I netejar el gasoil. Netejar el gasoil de terra per entrenar i per jugar. I després tornar a entrar als autocars. Els autocars, que eren d'en Mero, d'en Teixidor, els treien, jugàvem allà i llavors els havien de tornar a entrar. Nosaltres estàvem al juvenil, que jugàvem al garatge, perquè era obligatori camp cobert i no en teníem. Va venir el Dímer de València i la nit abans va ploure i hi havia 3 dies d'aigua. Perquè no tornessin a tenir de tornar de València van jugar més de la meitat descalços. No, i traien aigua. Al garatge. Allà amb l'escombra i me cago en autocar amunt, autocar avall. No hi havia conserge. No hi havia conserge. No hi havia conserge. Nosaltres ens lo comíem, ens la pelàvamos i jugábamos. I esperàvem tots amb canaletes anar a jugar a València per fotre'ns la mariscada a Sant Carlos de la Ràpita. Llavors et fotien un bistec amb patates, que no hi havia cèntims. Van fitxar un entrenador professional i em va dir, el divendres, quan anem a jugar a València, res de mariscades, un bistec amb patates i verdures. I vaig dir, que ho dius de veritat? Diu, sí, que ho dic de veritat. Dic, el nen no ve. El nen no ve. I el nen no hi va anar. Sí, però no va venir, però va menjar la mariscada, I vam guanyar. I vam guanyar. Gràcies a que no vas venir. Clar. Collons. Vale?